¡Rubio! ¡Rubio! Es Rubio. ¿Qué? El meu nom, Francesc Rubio, amb accent a la O. Vaig trobar un llibre als eslabous de l'escola. I quin llibre? El mite de Sísif. De Camí? El coneix? I tant. M'agraden els existencialistes. Què és un existencialista? Doncs és algú que es pregunta pel sentit de la vida, com Camí. Estimat Albert Camus, li escric en referència al seu pamflet titulat El mite de Sísif. Dic Lluna. Tu? Jean-François. Per què vols anar a París? Per conèixer Camus. Parles francès? No. I com penses parlar amb l'escriptor? Corre, Lluna! Deixa'm estar, només em volies pels diners. No és veritat. Mare, que guapa. Jean-François! Merde, putain, Luna! Lluna! Quin és? El sentit de la vida, quin és?